per sort sóc una dona. I tot el que desitjo ho trobo dintre meu. Jo també sóc de pluja, jo també sóc de terra. I dono, com un arbre, un fruit no madurat. Carme Guaix. Ja heu vist que us hem preparat una ruta poètica que és fruit d'un llibre que el teniu aquí, que és Dones, Arbres i Poesia, les curadores del qual les tenim aquí, la Margalida Capellà i la Marta Pérez Sierra. Elles seran les encarregades de guiar-nos per les diferents parades que us hem preparat. Perquè aquests arbres que estem aquí, que podem contemplar, són centenaris, segurament quan nosaltres ja no hi som, no hi serem en aquest món, doncs ells continuaran i esperem que continuïn, i per tant doncs són el passat, el present, que ens dona qualitat de vida, i el futur. Així és la poesia. En moments difícils doncs trobem conhort en la poesia. Els meteors que es mouen, els pensaments que amagues, recorren l'avarícia de sediments poblats, resolen l'aventura d'allò que queda en tu quan veses refundant un vell amor invicte. I la llum que ens separa és l'isma inesborrable dels nostres continents. Susana Rafat. L'arbre agafa la destral i es talla l'enyor que li supura de les branques. Comença a caminar per les escardades entranyes de la llum. Anna Gual. Figuera. Se la va voler treure de sobre. Li devia fer nosa l'olor intensa del seu fruit, carnós i vermell de sang, com la veritat. O potser l'abraçada de la seva fulla tota seca, per terra, i verda de nou enmig de l'arbre. Cauen, a l'altra banda del món es desperta algú a qui havien anestesiat perquè dormís. Quan els grans arbres cauen, hi ha qui prova de fer esclatar bombes mentre uns altres omplen pots de confitura. Quan els grans arbres cauen, es trenquen els papers que signaven un acord. Quan una gran dona cau, els mestres continuen obrint cada matí les escoles i al mercat arriba el peix directe de la llotja. Quan una gran dona cau, amb ella sempre en cauen dues més. La que la segueix buscant en la gent que s'hi assembla i la que observa a la que no la deixa d'enyorar. Quan una gran dona cau, el paisatge queda nu com una bústia sense cartes. Quan una gran dona cau, tot el fred del bosc s'instal·la en una casa. I ni una primíssima línia de sol travessa el bosc, els troncs dels arbres, o entra per la finestra d'una casa amb dol. Quan una gran dona cau.